Felip II. L'any 1556, el seu pare, Carles V, abdicarà i Felip II es convertirà en emperador i tindrà un imperi immens. Els territoris hispànics, italians i flamencs havien de fallir, doncs, tots aquests territoris que tenien en aquest mapa mundi. Tenim Castella, d'una banda Castella i també Portugal, perquè com era fill d'una infanta portuguesa, l'any 580 el rei portuguès va morir sense descendència i Felip II va reclamar aquests drets sobre Portugal. Per tant, també tenia Portugal, tenia territoris a la zona centroeuropea, a la zona dels Països Baixos, tenia tots aquests territoris d'Amèrica, tenia territoris, possessions tant al nord d'Àfrica com voltant tota l'Àfrica i també tenia territoris a la zona, si anem pel Mediterrani, gran part d'Itàlia era seva i territoris al sud-est asiàtic. De fet, es deia que en temps de Felip II el sol no es posava mai en Castella. La raó era aquesta, doncs que tenia territoris repartits per tot el món i era, podem dir clarament, era l'imperi més gran de la seva època. Felip II ja no va fer un acord itinerant i va instal·lar l'acord a Madrid, la capital, va instal·lar a Madrid com una centralitat dins de la península. I Felip II tenia dos objectius principals. El primer, conservar una herència patrimonial immensa, molt difícil de conservar, i un altre, defensar el catolicisme. Fet curiós, hem d'insistir en això, com els àustries, ja reis catòlics, la reina Isabel, la catòlica, doncs tenien aquesta mentalitat de cristiana catòlica exacerbada i la defensa del catolicisme la portaven per bandera. Anem a veure els problemes que va tenir Felip II. Comencem amb França, un enemic continu dins d'aquestes lluites en Castella. El que passa que França, en època de Felip II, va ser derrotada i obligada a firmar la pau de Cateau-Cambrésis l'any 1559. L'altre gran problema eren els turcs, una amenaça constant al Mediterrani. La seva flota ja va tallar la ruta cap a les espècies cap a l'est, al segle XV, recordem-ho, doncs Felip II va enviar la seva armada, la seva flota, a la batalla i l'any 1571, el 7 d'octubre, va tenir lloc la batalla de Lepanto, la batalla de Lepant perquè va tenir lloc al golf de Lepant, a l'est de Grècia, amb una victòria apabullant de la flota de Felip II, una batalla que podem dir que va ser la més gran de l'edat moderna, on van participar 400 vaixells, 200.000 homes i capitanejada per Joan d'Àustria en una victòria per les tropes cristianes davant de les tropes turques. L'altre problema, un problema que es va allargar molt en el temps, la revolta als Països Baixos. El calvinisme es va estendre, recordem que Martí Luther, els protestants, van estendre aquesta doctrina contrària al catolicisme i, com no, Felip II defensava el cristianisme catòlic. Doncs l'any 1556 les províncies del nord es van rebel·lar i es van declarar independents. Les Províncies Unides. Les Províncies Unides són unes províncies de la zona septentrional dels Països Baixos. Doncs bé, aquestes províncies, aprofitant la religió, doncs es van oposar a Felip II. El cas és que va esclatar una guerra que va durar 80 anys, de l'any 1568 fins l'any 1648. L'altre gran enemic de Felip II era Anglaterra. Anglaterra donava suport als rebels dels Països Baixos. Felip II va dir, bé, si tu li estàs donant suport a aquests rebels de les Províncies Unides, doncs jo t'enviaré la meva flota, que ja ha demostrat que era enorme i molt eficaç contra els turcs, te l'enviaré. I aquí no van guanyar, l'Armada Invencible va ser derrotada l'any 1558 per l'armada anglesa. Va ser una derrota sense pal·liatius. Tot plegat, què tenim? Doncs que aquestes guerres provocaven unes despeses brutals, una economia sustentada per aquest or que entrava a Amèrica, però que no entrava prou or per dominar aquest immens imperi. De fet, fins i tot Felip II va declarar diverses bancarrotes, és a dir, que no podia pagar.